Són voluntaris ambientals i tenen la missió de plantar arbustos al voltant de les pantalles des d'on s'observen ocells i altres animals del delta. Quan la vegetació creixi, impedirà el pas de les persones a l'altra banda de la pantalla amb l'objectiu d'evitar molèsties a la fauna. Ara que estic jubilat, pues, me dono compte que tinc molt, molt de temps i llavors pues, he preferit agafar un tema de voluntariat. Hem començat per aquest perquè m'agrada molt el tema de la flora, de la fauna, de les espais naturals. O sigui, a part de que estic aprenent moltes espècies d'aquí de la vora del Mediterrani, que seran desconegudes per a mi, pues a part d'això m'entretengo. Hi ha una problemàtica no, que ens ha comentat el Néstor i nosaltres doncs, bueno, contribuïm amb, amb un mínim d'acció que és plantar unes plantes, contribuïm a que el, el medi estigui millor. Amb aquesta acció se celebra la Setmana del Voluntariat Ambiental, que té lloc a Catalunya per segon any consecutiu. Aquesta acció dels voluntaris del, dels espais naturals la fem coincidir amb la segona setmana del Voluntariat Mediambiental, que es fan unes 60 accions a tota Catalunya i la nostra i nosaltres participant en aquesta que esteu veient. A banda de plantar diferents espècies d'arbustos, també han col·locat estaques que s'uniran amb cordes per fer visible als visitants que no es pot accedir a l'altre costat de la pantalla. La mateixa operació s'ha repetit en dos punts més de l'espai natural.